concert Museu del Món. Hem volgut estar aquí davant, aviam si entre tots ens encomanem una mica d'aquestes ganes de Nadal i d'aquestes ganes que tenim de cantar-li al Nadal, també. Per tant, si heu vist el programa ja heu vist que no posa que és un concert de Nadal, perquè perquè hi hagi un concert hi ha d'haver un grup que s'hagi regularment, que en definitiva es preparin molt les coses i nosaltres ara ja no som això. Nosaltres ens vam conèixer fa molts anys quan teníem grua davant. Molts dels que estem aquí no teníem ni 20 anys. I bé, va passar molt de temps. Es va produir aquell concert del centenari de l'Orfeó i s'havia de cantar la cançó de la Rosa i vam muntar un grup per cantar la cançó de la Rosa, que va ser l'oportunitat de tornar-nos a trobar una altra vegada. Els 6 a davant, la gran majoria. Vull dir que hi ha un parèntesi molt gran i van passar molts anys i hem mantingut la idea aquesta de trobar-nos perquè ens agrada cantar i disfrutem cantant fins al setembre aquest que vam decidir ja una mica que canviàvem una mica l'estratègia i que seguíem sent una bona colla de companys i companyes i amics i amigues, però que perdíem la capacitat aquesta d'anar-nos trobant regularment, perquè les coses comencen, acaben i una mica és on estem ara. Per tant, us ho explico a vosaltres, per si no ho sabíeu, perquè aquesta és la nostra circumstància. Llavors, el que anem a fer avui, nosaltres ens ho anem a passar bé cantant. I cantant al Nadal és ideal, perquè no hi ha cosa... Nosaltres hem viscut molts Nadals i si en un Nadal no es canta, sembla que no és Nadal, no? Si no, fixeu-vos, tots els grups, tothom fa cançons de Nadal, a part de les tradicionals, tothom s'hi apunta, no? Té alguna cosa, no, això de... Bé, doncs aquí estem, per cantar el Nadal i llavors, si vosaltres voleu participar de cantar, també us ho agrairem i us demanarem que canteu alguna cosa, també. Si no voleu, no voleu. No obliguem a ningú. Nosaltres el que volem és passar-nos-ho bé i que vosaltres també disfruteu amb aquesta cantada. Que no un concert, sinó una cantada. També us he de dir que aquest concert no l'hem assajat. Per tant, és el que hi ha. Per tant, el que hi ha vol dir que nosaltres dormirem molt tranquil·lets i tranquil·letes aquesta nit. Vull dir, hi ha una peça que l'acabem de muntar ara, abans de començar el concert, que no sabíem si la faríem. Perdoneu que us faci aquest rotllo, però necessito fer-ho. Per tant, això és el que hi ha, això som nosaltres, és una foto del que som nosaltres i ja està. No cal que anem a buscar res més. Llavors, vull agrair a les monges de la comunitat de les Clarisses el fet que ens deixin aquest espai que també per nosaltres representa alguna cosa més, aquest espai. Doncs moltes gràcies. Molt bé. Joia en el món, ja l'hem fet, és una cançó anglesa, d'acord? Sí. Molt bé. Senyor Händel, ara seguirem amb una cançó francesa que es diu Els àngels de la glòria. D'acord? I aquí, si vosaltres voleu, és aquella cançó que fa i repeteix la O moltes vegades. Amb un altre to, sembla que n'estic moltes. Si la voleu cantar aquest trosset, canteu aquest tros. D'acord?
venen dues cançons més antigues que venen del cançoner d'Upsala, ja estem parlant del segle XVI. Cançoner d'Upsala, però de fet són del tub de Calàbria, venen de València. El recull aquest es va fer a València, el van imprimir a Venècia i es va trobar a Uppsala. I al final el nom ja ha quedat el cançoner d'Uppsala. Un es diu Dag Mel Princess Injos Deva i l'altre es diu Verbunca. Aquí no sé si podeu fer alguna cosa. Si fas aquestes dues i ens les deixem. Oh,
Aquesta feia molts anys que no l'havíem cantat. Es diu Canción de Navidad i és d'Astúries. Ja està, no dic res més. No dic res més perquè ens porta molts records també i ens fa pensar en gent que ja no està aquí, però que els portem al cor.
cançó de Bressol, d'aquí, que ha acabat convertint-se en una cançó molt estimada per ara. Quina és? Mireu, aquesta, que és alemanya, el títol és Dolça cançó de la nit de Nadal. I aquí us convidem a cantar un tros que diu això mateix. Dolça cançó de la nit de Nadal, dolça cançó de la nit de Nadal. Sí, com és que féssiu això? Ja està bé. La frase acaba dient soni alegre llur blanc, blanc, ompli de joia l'espai. Si sabeu tota la tirada i si no, quedeu-vos només amb dolça cançó de la nit de Nadal. Només això que es fa dues vegades. No. Oh,
és una cançó de bressol que es diu Non Nom i que quan érem més joves la cantaven les dones de l'Orfeó. Eren 3 veus, les sopranos feien la primera veu, la segona, les contrals feien la tercera. I llavors hi havia una persona que era la Victòria Deixa, que feia un sol. Bueno, nosaltres avui ens atrevim a provar-ho. Està així. I tenim una soprano molt valenta. Perquè avui després de dinar li hem dit i s'hi ha posat. S'hi ha posat a la retalla. I us asseguro que està molt bé. És acabada de fer aquesta peça. Que si fessin 3 concerts de Nadal segur que la millorarien. Però és aquest i ja està. M'agrada molt bé. Ara ens ve una peça que també és popular anglesa, que ens explica la història dels pastorets que van adorar el Jesús, que és aquella de que on aneu, pastorets. I després vindrà una popular catalana. Potser aquesta de l'Arneu Pastorets no sabreu la lletra. Si voleu la cantem nosaltres i si voleu fer boca closa, vosaltres mateixos. Després farem una que sí que podeu cantar, crec que la sabreu, que és el Desembre congelat. Una organització del Manel Horta. Anem a la Manel.
diàleg, una ro, aquí podem jugar, no? Ro, sa. Si voleu ja faré una mica i ja us indicaré. Oh
títol ja és el diminutiu, és xiquiriquitín. Sí. És tot diminutiu. Xiquiriquitín, ahí va xiquiriquitín, tot és diminutiu. I al final què diu? Queridito. En comptes de dir portal, diu portalino. Tot és... bueno, no sé. Si la sabeu, canteu també. Fem retireta. Aquí s'ha acabat. Ja està. Sí. És que no en tenim més, Si us sembla, podeu cantar el 25 de desembre? Serà un el 25 de desembre? Doncs comenceu vosaltres. Fem al revés. Normalment nosaltres cantaríem el 25 de desembre i vosaltres faríeu el fum, fum, fum. Doncs ara ho farem al revés. Canteu vosaltres. Vinga. El 25 de desembre i el fum, fum no el fem. Sí? Vinga. El 25 de desembre. Thank you.
Porteu un mòbil? Sí. Sí, si teniu el mòbil, ara demanarem que ens apaguin els llums i ens quedarem a les fosques. I poseu el llum. Serà com si estiguéssim en un concert. Sí. I anem a cantar tots el Noi de la Mare. És la proposta que us fem. Que cantem el Noi de la Mare i això simbolitza una mica la nostra llum. De Nadal nosaltres col·laborem. No sé, crec que ja està prou clar el que simbolitza la llum, no? Doncs si il·luminem aquest Nadal, posem el nostre granet de sorra una mica per fer-ho tot una mica millor, no? Doncs això. Vinga. I cantem també. Jo no he estat sol, he estat acompanyat per tots ells, però vull posar aquí en evidència que hi ha algunes persones que també han col·laborat a portar tot això, que són la Lourdes i la Maria Carme, i
en Jaume, que no hi és avui d'aquest concert, ja ho va deixar. I bueno, doncs, a tots els agraïm tot el que han fet. Si voleu cantem el Joia en el món, però ja s'acaba, S'acaba, El Joia en el món. Jaume, i el Sant Genit, sisplau. No, avui no hi ha Sant Genit. No la tenim avui, no la tenim. Aquest és el record de la... Perdoneu. La primera peça és un moment històric aquest, perquè és la primera harmonització que has fet i que queda... Ah, ostres. Que la cantaríem, però... Ostres, que heu fet aquí, ostres. Carai, molt bé. Per part de tothom. És una pedra, això. I hi ha la còpia oficial que serà escanalitzada. Vale? Val, d'acord. A veure, no sabeu de què va això, Això fa un parell d'anys a Teià, la primera vegada que vam cantar per Nadal a Teià, un lloc molt agradable on cantàvem, estàvem molt adults, molt bé. Jo volia fer un Sant Genit, però no trobava cap versió que m'agradés, que n'hi ha de molt bones, I llavors vaig tenir la falsa modèstia de fer-ne una, i la vam estrenar fa un parell d'anys a Teià, la vam tornar a cantar l'any passat a Teià, i m'han fet, doncs, l'han posat aquí gravada a pedra, Moltes gràcies, ho agraeixo molt, No la cantarem per això. No la cantarem perquè... Sí, exacte, pesa molt això. No l'hem provat, no. Ens despedim amb el Joia en el món, d'acord?